Molt bones a tots, passejants de YouTube. Sigueu molt benvinguts al meu nou canal de Parla Catalana, on ja sabeu que us aniré oferint continguts en llengua catalana, per no ser redundant, en una varietat, diguem-ne, considerable, i deixeu-me que us expliqui. Anirem al gra mentre veieu un gameplay de fons del recent estrenat per PC, per ordinador, Plantes contra Zombies Garden Warfare. Ja havia sortit per Xbox, ara també tenim per PC i bueno, és que és un joc que el trobo supervistós, molt maco per il·lustrar aquest vídeo. Aquesta estrena en aquest canal es veu preciós, és superaddictiu. És una passada, molt recomanable, relativament barat, més encara si el sabeu buscar bé per internet, fins i tot el podríeu arribar a trobar a 19-20 euros, jo l'he trobat. Molt recomanable, de debò. Ara sí, vinga, anem al gra. La gran pregunta que potser molts de vosaltres us estareu fent és: ara sí, Eti, finalment, un canal en català que el portis tu. Per què? A veure, deixeu-me que us sigui sincer. Ara sí, entre altres coses, perquè amb l'arribada de l'estiu ara entenc que tindré una mica més de temps per dedicar-me a jugar una mica més. Més temps per fer vídeos i tal, i per això em podré fer càrrec dels meus dos canals, perquè, evidentment, el de Parla Castellana també, evidentment, continuaré pujant vídeos. La qüestió temporal tampoc no és el principal motiu. Jo, ja sabeu, ja fa temps, devia de ser l'únic youtuber amb una quantitat, diguem, humilment considerable de subscriptors a lo que és la comunitat espanyola, i amb partner, primer amb el primer canal amb Machinima, ja ho sabeu, tota la moguda i tal, i després amb DiviMove, que ja estic actualment a l'altre canal. Devia de ser dels pocs youtubers que havia pujat vídeos en llengua catalana a través, bueno, del Battlefield, del que jo li deia Battlefield, que era utilitzar el Battlefield com una excusa per pujar vídeos en llengua catalana. Ja ho sabeu que jo ho feia amb el propòsit positiu de donar a conèixer la nostra llengua, no? De donar a conèixer la nostra cultura, treure-li la mala fama que molts no sé per què s'entesten en fotre-li, però bueno. I la veritat, al principi vaig començar jo sol a pujar els vídeos, però no vaig ser jo sol, Ben aviat vaig rebre propostes d'altres youtubers que jo tenia al meu entorn, no? Entorn d'amistat, de coneguts i tal, pues, per exemple en Rock, en Bullet, l'Starkin, tots ells de varietats dialectals diferents del propi català. Ells de seguida es van avessar amb il·lusió a fer Battlefields amb mi, no? Recorda que em deien que era molt valent de tenir aquesta iniciativa al meu canal, però el cert és que en tot cas els valents també ho eren ells, no? Igual que jo, perquè els vídeos al final es feien plegats, sí que el canal era meu, però bueno, vaja, en realitat penso jo tot és bastant més fàcil, no estàvem fent res estrany, és a dir, quan nosaltres parlem amb en Rock, Bully, Starkin, etc., i amb més youtubers, ho fem en llengua catalana, perquè la sabem, la dominem, ens vam conèixer i així vam començar parlant en català. Per tant, serà natural que quan juguem plegats, evidentment, també juguem en català, i evidentment, si gravem o pugem allò a YouTube, estarà en català. O sigui, res estrany. Han estat més de 2 anys, crec, traient intermitentment Battlefields, no sé si en 7, 6, 7, tampoc era... Estàvem bastant espaiats, cada 3, 4, 5 mesos. Els he fet sol, els he fet amb companyia, com ja sabeu, sempre tractant de fer pedagogia, aguantant també molts insults, intentant ser constructiu amb tots ells. Jo n'era conscient, perquè això anava amb el càrrec, era evident, i considero humilment, després de tota aquesta etapa, que ha estat tot un èxit. Fixeu-vos només amb l'últim Battlefield, ja no és que hi hagi pocs dislikes, que això importa ben poc, la veritat és que n'hi ha pocs, però això tampoc no li dono la importància, sinó que fixeu-vos que no hi ha quasi cap menyspreu ni cap insult cap a la nostra llengua, la nostra cultura, etc. Més encara, m'enorgulleixen els meus paseantes, que els hi dic així, que arriben a comentar en el darrer vídeo, per exemple, coses com: soy de Zaragoza, soy de Madrid, soy de Las Palmas, no sé catalán, pero el canal lo llevas tú y me parece súper interesante, lo que vas a hacer en el nuevo canal, etcétera, etcétera. Amb gent així, l'esperança no la perdré mai, mai. Són tot un exemple dignes d'aplaudir, i d'ells n'hem d'aprendre, no? D'aquesta gent que no es deixa portar per segons quines històries i veu realment la voluntat que jo tinc, no? Que és la de, ja està, no? Gaudir amb la nostra llengua, la nostra cultura, compartir-la d'una forma generosa, d'una forma per disfrutar-la i punt, no? Ara aquest canal tindrà un espai per la llengua catalana, per jugar-hi, per gaudir-la, per oferir varietat, ja us ho explicaré, per comptar amb la vostra participació, fent col·laboracions amb vosaltres. Aquesta setmana ja us explicaré una mica com us podeu posar en contacte si voleu.
ja diré com, pujant gameplays, walkthroughs, let's plays, el primer demà mateix començo un let's play i us garanteixo que us deixarà bocabadats, és un joc espectacular. Això promet, canalla. Moltes gràcies, si sent català pues ets aquí i tens la il·lusió que jo tinc, no? Però m'agradaria dir unes parauletes en castellà, perquè això tampoc és que el castellà aquí estigui accent ni res, sobretot per tota aquesta gent que se suma al canal sense ser de Catalunya. Per tant, volia dir que si eres de Zaragoza, de Madrid, de Las Palmas o de donde sea que tú eres fuera de Cataluña, entrando aquí con afán de disfrutar conmigo y con todos nosotros, muchas gracias, de verdad y de corazón. Eres un ejemplo a seguir, que lo tengas claro, y aquí se te va a tratar de lujo, de eso me encargo yo. Muchas gràcies, moltes gràcies, una abraçada enorme, això comença i fins molt aviat.